Al març del 2019, l'Ajuntament instal·lava per primera vegada uns gronxadors i tobogans al Firal Petit. Eren elements de ferro que als mesos de més calor s'escalfaven i suposaven fins i tot un perill quan hi havia grans aglomeracions de gent. El consistori va decidir retirar-los i no tornar-los a instal·lar a l'espera de repensar l'espai. Després d'un any sense jocs infantils, per fi en menys d'un mes el Firal tornarà a tenir una zona de lleure. L'Ajuntament d'Olot ha començat els treballs d'instal·lació de la nova àrea de jocs, un espai que comptarà amb llits elàstics, un anell giratori, semiesferes de cautxú i un petit volcà que funcionarà com a tobogan. El que busquem és una nova manera d'entendre aquest joc, aquests parcs infantils, no amb elements de joc individual, sinó amb elements de joc col·lectiu, on els infants puguin jugar uns amb els altres i al mateix temps en un mateix element i puguem trobar diversos infants. Segons Sellabona, els nous elements podran conviure amb els grans esdeveniments que es facin al Firal Petit. En aquest cas, els elements seran fàcilment desmuntables. Uns jocs que siguin compatibles amb el joc dels infants, evidentment, que és el que serà el protagonista del màxim nombre d'hores possible, però també que sigui compatible amb tots els esdeveniments que tinguin lloc en aquest Firal Petit i al mateix temps també solventar algunes problemàtiques que havíem identificat amb els anteriors jocs, sobretot molt provocades per l'orientació d'aquests jocs i que ara hem pogut resoldre. El grup municipal del PSC va proposar fa un parell de mesos la instal·lació d'aquesta àrea a la plaça 1 d'Octubre, al costat del teatre principal. Evidentment, tenim molts espais, per sort, a la ciutat i nous espais que van naixent, com pot ser la plaça 1 d'Octubre, que va venir en una fase una mica posterior i que, per tant, són espais que segur que tothom pot pensar que pot acollir bé una zona de jocs o algun altre tipus d'element, fins i tot hi ha també els parcs de salut, que són un equipament a vegades molt sol·licitat a la nostra ciutat. Per tant, això ho anem rebent, però sí que nosaltres el que teníem molt clar és de dir, home, si hem fet un procés participatiu, si hem demanat l'opinió, si hem estat treballant tot un equip de persones, evidentment per decidir com volíem que fos el Firal i quins elements havia de tenir, ens sembla que el que hem de fer sempre quan hi ha un mandat tan clar d'un procés participatiu com aquest, doncs és recolzar-lo i per tant vam tenir clar que on havia d'anar aquesta zona de jocs és on hi havia l'anterior. Pel que fa als antics jocs infantils que es trobaven en aquest espai, van col·locar-se el mes de març al barri de la Caixa.